sembla meravellós, em sembla molt, molt currat i em sembla un canvi, em sembla un gran canvi perquè realment jo he estat usuari d'aquesta ala de pediatria amb els meus fills, ara ja són més grans però de tant en tant també toca venir i és una cosa molt important, jo crec que és molt important que l'entorn acompanyi, que el nen se senti més acompanyat i més relaxat, perquè realment l'enfermetat ja és una llauna pels adults, o sigui que pels nens i infants encara més. O sigui que enhorabona per la feina que heu fet, moltíssimes gràcies i gràcies per comptar amb mi per això.